Aquest dilluns 8 de març es commemora el Dia Internacional de les Dones, celebració que encara és important dur-la a terme en ple segle XXI per seguir reivindicant una igualtat real entre homes i dones. Commemoració que en el cas de Roses s'ha dut a terme aquest migdia amb un acte institucional a la plaça de Catalunya davant la façana de l'Ajuntament on s'han reunit diferents regidors i regidores de la corporació, treballadors municipals i veïns i veïnes. En aquest, 12 dels 17 regidors que formen part del consistori han llegit un fragment del manifest que aquest 2021 ha estat centrat en com la pandèmia de la Covid-19 ha posat de relleu les greus discriminacions que encara avui dia s'exerceixen sobre les dones. Titulada Dones i homes corresponsables, la campanya d'enguany vol conscienciar que cal seguir avançant en una cultura de pacte per una corresponsabilitat efectiva i real cap a la igualtat de dones i homes i alhora trencar amb els estereotips i les desigualtats que encara són presents a la nostra societat respecte a les tasques domèstiques, de cura de les persones dependents i de les obligacions escolars de filles i fills. L'alcaldessa de Roses espera que algun dia més proper que llunyà, el Dia Internacional de les Dones es converteixi en un acte per celebrar la igualtat de gèneres, fins d'on creu que l'educació hi jugarà un paper molt important. El que sí que cal és educació a les cases. Jo em consta que en els centres educatius aquesta educació en la igualtat de gènere es dona, però es necessita la mentalitat d'empresaris i empresàries a l'hora de contractar els seus treballadors. Necessitem tots pensar què estem fent i sobretot no acceptar que res es doni per fet. Recordar que la celebració del Dia Internacional de les Dones a Roses també inclou l'exposició La Tercera Mirada, que es pot visitar a la nit fins al 14 de març, i la representació de l'obra Yerma el dijous 18 d'abril al Teatre Municipal.